Ah, beh, no, mio padre poi banco il TV, sai, andava, noi va a passare l'animo meno, andava se va a manà, e fai il nostro perlo, una capo da Roelle Mongrito, diceva, portava genero, e la persona veniva là, vuoi dire, a casa, ma passava, vai, era un bambino, sotto la tromba, si diceva, sì, però vado, vai. Ah no, poi se andava a Torrelle Mongrì, comprava pure una pareglia, comprava tutto ciò, e poi se facevamo al treno. E cose d'aquestes, vull dir, che mio pare també tenia molta relació amb aquests de Madriguera, el Pere i el Papet, perquè havien tingut vaques, nosaltres també, hi havia molta relació, vull dir que no, estava... No van patir, no fèiem això a l'estat perloquet, però ja no tenia res, vaja, es va quedar tot.